Qué guapo. Se me ha cachado. Vaya, qué bueno. Qué bueno. Qué bueno. ¿Cómo va el cap? Ojo, ¿cómo quiere ir el mal parir? No pare, ¿eh? No. Perquè el Daigo el veu que es mou i que no pot jugar amb ell, llavors el crida, com dient, va, vine. Ué! Ja està bé, ja. Pam, cachada, nen! Cachada! Burro! Hombre, què es pensava aquest? Què penses que t'anaves a lliurar?